seccions, he fet una mica el joc de les diferències, en aquest cas no, seria de les similituds, i m'agradaria comentar-ho. Crec que a les dues exposicions, si una cosa es veu clara, és per una banda que els conflictes que s'han evidenciat sempre són conflictes per l'ús que se'n fa de l'aigua, això per un costat, en els dos casos s'ha vist bastant clar. Per altra banda, el tema de com tenim un sistema econòmic, o en aquest cas un sistema polític econòmic que mercantilitza la vida, mercantilitza els recursos, i avui que parlem de l'aigua, justament el que s'està veient en aquests conflictes és això, que s'està convertint l'aigua en una mercaderia com una altra que es pot vendre i no es té en compte ni els territoris ni la gent. Això en segon lloc crec que és la similitud. I per altra banda, quan hi ha gent i els territoris s'aixequen i protesten, doncs el que ve és la criminalització de la protesta. Tots dos també s'ha vist clar, tant a Sud-amèrica, en el cas de la plataforma, que també has comentat, Manolo, el fet d'això, criminalitzar tota aquesta, a la gent que està protestant per defensar justament un dret, perquè és això, no és una mercaderia, sinó que és un dret, que és només el dret a l'aigua. Bé, aleshores, dit això, que és el que he trobat de similitud i que és el que ens vincula i que és el que realment volíem, vincular aquestes dues històries, ara sí és el vostre torn per preguntar el que no us ha quedat clar, comentaris, el que vulgueu, teniu la paraula. Ets a l'hora, no, eh? Vinga. Sí, això de la llei d'acompanyament. Legalment la concessió és per a... No, no baixa. Legalment la concessió és per a... Regar. Llavors, o sigui, en principi, per a regar tenen que haver-hi hectàrees de terreny i pagesos que la vulguin utilitzar. I, a més, tipus de plantacions que faci falta aquesta aigua. Llavors, la concessió la dona el pla hidrològic. Ha donat 450.000 noves hectàrees. En molts casos no hi ha comunitats de regants encara establertes, però sí que hi ha hagut una petició política d'aquesta reserva d'aigua, per exemple, el mateix Segarra-Garrigues, està al canal pràcticament acabant-se i no té concessió. És curiós, no té concessió, no hi ha aigua concedida, però hi ha una reserva d'aigua. Llavors, va haver-hi la llei d'acompanyament del pressupost de l'Estat l'any passat, dins de la llei de Montes, va ser quan el Partit Popular va ficar una esmena en el qual se permetia, i de fet ara està passant avui a Múrcia, se permetia en cas extraordinaris i en cas rigorosament reglamentats i sota la supervivència de l'Estat, concessions d'aigua no utilitzada poder vendre-la a un usuari que la necessités. I avui en dia a Múrcia s'està transaccionant 30 hectòmetres cúbics d'aigua de regants que no són del trasbasse a la gent del trasbasse. I això està permès legalment. Però és que això ara se té que desenvolupar en una nova llei d'aigües que està al calaix, però que ja en l'última etapa del govern del Partit Popular ja vam poder veure un esborrany on se materialitza aquesta política. I quan se començarà a aplicar? Molt senzill, no hi ha dubte, quan s'acaben els canals. Perquè quan l'Agència Catalana de l'Aigua i Agbar van començar a dir que havíem de ser solidaris amb el Ter i aguantar entre tots els catalans el pes demogràfic, polític i econòmic de Barcelona, va hi haver un polític que va dir molta intel·ligència, no siguéssiu burros, no comencéssiu a parlar d'això, que aquella gent se mos enfadaran, fins que estiguin els canals acabats. I quan estiguin els canals acabats, doncs és molt senzill, o sigui, vindrà una situació de sequera que es produeix cada 5 anys, aproximadament, 5 anys, 6, i llavors una vegada es produeix una situació de sequera i no es vulgui tocar els aqüífers de la Catalunya Central, per una sèrie de raons que si convé parlarem, s'amollarà l'aigua en plan solidari a les comarques de Barcelona i ens passarà com a Tarragona, a veure qui ho tanca. Perquè en principi l'aportació d'aigua a Tarragona era excepcional.
era per un motiu d'una emergència real, jo això no ho estic ridiculitzant, va ser real, no? És així, i ja està. I llavors se crea un consorci que de fet està en marxa, està el Consorci d'Aigües de Tarragona, està el Consorci d'Aigües del Segre i està el Consorci d'Aigües de Castelló, i estan creats. I a més, a Catalunya, potenciat per l'Agència Catalana de l'Aigua, hi ha una entitat que agrupa absolutament a totes les comunitats de regants catalanes per ajuntar els recursos que no estan encara, que no estan utilitzats, i esperar que vingui el canvi de llei. No sé si he contestat la pregunta, però ho he intentat. Sí. Molt bé. Per allà, Laura, tenies una pregunta. Sí, evidentment tots aquests problemes comporten en primer lloc problemes de salut. Ara està, bueno, el dengue és una epidèmia recurrent, i ara heu vist, doncs, ara està de moda aquest nou virus del Zika, que diuen que és produït per un mosquit transgènic que es va alliberar sobretot a Brasil per intentar combatre el virus del dengue, però potser, com insinuaves tu, potser seria més pràctic que tothom tingués accés a l'aigua potable i que no, diguéssim, està contínuament inventant virus i antivirus, diguéssim, d'alguna manera, no? Hi ha un altre efecte, sobretot sobre les dones, que són les encarregades, perquè no és que no tinguis accés, sinó que no tens accés a casa, i per tant tots els viatges, moltes vegades, doncs, de carregar, diguéssim, l'aigua i carregar-se això, doncs, són hores, diguéssim, més de treball per les dones. I sí, com tu dius, ens portaria també un altre debat, diguéssim, les limitacions de l'actual govern d'Esquerres a l'hora de fer canvis estructurals a El Salvador. Això ens portaria una altra discussió, però realment hi ha dues coses. Jo ho apuntava una mica abans, no? Primer, doncs, tant en aquest cas de la llei contra la mineria metàl·lica, però també estem donant suport a la coordinadora de cooperatives agràries, que estan reivindicant una llei sobre sobirania i seguretat alimentària. S'està també demanant una llei, diguéssim, que blindi el tema de l'aigua, contra la privatització de l'aigua, i totes aquestes lleis, per exemple, porten un recorregut de 6 o 7 propostes de lleis, diguéssim, socials, porten un recorregut de 6 o 7 anys que no acaben de veure la llum. S'ha creat recentment una coordinadora que se li diu la Mesa Ambiental del Salvador, on s'han reunit aquesta mesa contra la mineria, una coordinadora per la sobirania alimentària i tota la coordinació d'entitats que estan lluitant contra la privatització de l'aigua, justament per fer força, però entre, bueno, no sé com dir-te, el govern de l'FMLN en aquest moment és un govern d'esquerres, en la mateixa mesura que podries dir que és un govern d'esquerres, un govern del Partit Socialista aquí, vull dir que són governs, diguéssim, que per un cant contradictoris, que tenen una certa base social històrica, però a la vegada de gent que té molts compromisos, el que dèiem abans, de les grans empreses tenen una influència molt, molt gran, no? I aleshores no hi ha una política clara a aquest nivell, i per altra cantó, com et deia abans, pel sistema electoral del Salvador, a pesar que el govern és d'esquerres, l'assemblea legislativa
està dominada per la dreta, no? El qual també dificulta encara més alguns canvis estructurals en el suposat cas que es volguessin fermament dur a la pràctica, no? I vull aprofitar per dir un altre punt, diguéssim, de similitud amb tots aquests conflictes, que és el que la gent que està interessada en aquests projectes ja procura de crear contradiccions o diguéssim, aprofitar, diguéssim, sectors de la població per enfrontar població contra població, no? Efectivament, jo vaig veure un dels debats del Manolo per TV3 amb les comunitats de regants de per allà, i el cas que he comentat abans de les quatre persones assassinades fa dos anys a la zona de Chalatenango, es dubta, diguéssim, si realment van ser, pot ser tant sicaris, diguéssim, de l'empresa, com poden ser sectors socials en els quals s'havien promès llocs de treball o doncs, tot això que es fa, diguéssim, per promoure que hi hagi sectors favorables, diguéssim, una represàlia, etcètera, no? Però un denominador comú de tots aquests conflictes és l'intent de mobilitzar, diguéssim, sectors socials contra sectors socials, no? Sí, per allà teníem una pregunta. Per Sal. Sobre això, el que està passant a les crèdits comarques és similar al que passa a Múrcia. Se fa la infraestructura, se gasten uns milions, però no hi ha gent. Llavors, que les mateixes empreses que han fet les infraestructures, les constructores, creen seccions agroindustrials i s'inventen plantacions. Llavors, per què? Per justificar. Llavors, clar, s'aconsegueix el contrari de lo que es pretenia. Sempre es diu que a les comarques agrícoles és bo que hi hagi aigua per assentar la població. I això és veritat. O sigui, sempre i quan la inversió vagi a la petita explotació o mitjana explotació familiar, al pagès. Quan el que es creen són empreses que transformen grans quantitats de terreny en determinats tipus de plantacions, se fa tot el contrari. Puja el preu de la terra, el pagès ven la terra, se creen agroindústries importants on se crea un sistema de contractació de personal molt paregut a el que seria el que està passant a l'Ejido o a aquelles zones. És mà d'obra normalment nouvinguda, maltractada, no? Mal pagada i sobreexplotada, no? Abans se canvia el model. Però l'important és que se justifiqui l'obra, perquè l'objectiu no són els amelers, sinó l'objectiu no són els pistatxos que vol plantar Borges allà, sinó l'objectiu és que l'aigua arribi a l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè és on està el negoci, és on se pot pagar. No? Llavors, la confrontació territorial és una cosa molt delicada. Nosaltres portem anys, que és un tema que el tenim bastant estudiat i bastant treballat, perquè entenem que el problema de l'aigua, tant aquí com a qualsevol lloc, és un tema complex. No hi ha veritats absolutes. Nosaltres no tenim més raó que la persona que defensa el contrari. El que tenim són més motius, però no més raó. Tothom té les seves raons, no? Per tant, això s'ha de ser molt respectuós
i s'ha intentat no caure en este parany. Per això abans era molt fàcil enfrentar-nos a l'any 93 a Felipe González i a l'any 2000 a José María Aznar, i ara, com ho dius, els interlocutors són comunitats de regants, perquè el que s'està dient és molt fàcil lluitar contra un govern, és més complicat lluitar contra gent que, a més, és veritat, al Delta ha passat gent que alguns tenen mètodes bastant de relacions personals bastant complicats, no? Jo ho hauria dit. El fet de plantar cítrics, que és un cultiu amb molta necessitat d'aigua, una tasca quan plantes allà, que és impossible plantar si no necessites aigua, implica que tens de transportar aigua per plantar els cítrics. I el d'aquest mateix fet, el transport d'aigua és un altre negoci de construcció. Les agricultores tenen molts beneficis en aquest fet. Llavors, tu estàs de tal manera que necessitats que troba a la aigua, se troba a la construcció, etcètera, i així mateix hi ha un negoci. Alhora entenc el risc que seria quan la desenvolupar-se i aquí no posar al costat de fer aigua. Fer aquest tipus de cultius en funció de la seva com a ministre de la Sòria és un director que fa tres moments. Teníem una altra pregunta? Sí. Jo tinc més feina. Veurem. Què es pot fer? Jo crec que el primer que s'ha de fer és crear opinió. És crear un estat d'opinió. És de discutir què és el que és raonable i convenient per a la societat i què és el que no és. Hi ha una cosa que és evident. La mercantilització de l'aigua no és convenient. Per molts de motius. Per tant, és crear opinió, crear pressió, per a modificar la gestió de l'aigua en abstracte, en general. Per exemple, els rius catalans estan privatitzats. L'aigua és pública, però la gestió de l'aigua dels rius és privada. L'Ebre està en mans d'una multinacional italiana. La gestió de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona està en mans d'una multinacional francesa. Tu ets un país, pel que veig, però que, per exemple, és retornar a mans públiques la gestió. Aquesta és la primera. Qüestionar polítiques que no estiguin suficientment justificades, que no tinguin una raó de ser clara i que sigui beneficiosa per allò com s'apliquen, però al mateix temps qüestionar el finançament d'aquestes polítiques. Jo que estic plantejant aquí ara pràcticament és què pot fer un ciutadà davant de la depredació de recursos naturals. La paraula fàcil és lluitar, però com? Clar, llavors aquí, nosaltres el que hem après és, en primer lloc, que detrás d'un ecosistema o damunt d'un ecosistema també vivim persones, que l'ecosistema és un bé públic general per a tothom
i que a més dona una qualitat de vida i un benefici econòmic també per a aquestes persones, i per tant volem que es modifiquin totes les lleis que atenten contra la qualitat de vida dels ecosistemes i de les persones. Això és el que fa una plataforma de defensa de l'Ebre. Què pot fer una persona? Qualsevol persona és crear opinió perquè es creen polítiques de defensa, de posar en valor dels ecosistemes. El tema de retornar a la gestió pública el que seria la gestió dels recursos. El tema de lluitar contra polítiques que d'alguna manera comportin desequilibris. Si el que estic parlant és un programa polític, per això la plataforma no pot fer-ho. La plataforma no hauria de fer-ho, no hauria d'entrar a aquest terreny. Per això és el que es pot fer. I en segon lloc, o en últim lloc ja per acabar, és d'alguna manera ser conscients que segons l'actitud que ara nosaltres tinguéssim al nostre territori, al nostre lloc de treball o al lloc on vivim, creem un model de país. I un model de país se crea a partir d'actituds personals. I actituds perseverants, consistents. De manera que les polítiques agressives sempre tinguin dificultat per implementar-se. No sé si t'ha ajudat molt, però és el que estem intentant fer. Val, sobre el que comentaves primer, que poden fer tot això que ha dit el Manolo, sobre l'entrada. Perquè és el mateix a tot arreu, en diferents contextos, en diferents circumstàncies. Segona, jo crec que és important, jo no sé, és fer-se sentir. No sé aquesta gent d'aquesta comunitat com estan organitzades, perquè la República Dominicana és un país que no conec, amb quins suports socials compten, d'entitats, sé que hi ha iniciatives, hi ha una coordinació d'organitzacions a nivell mesoamericano que diuen contra la mineria, que es reuneixen de tant en tant. Si cal, jo puc donar contactes. També aquestes organitzacions, tant del Salvador com de Perú, amb les que treballem, com de Guatemala, tenen contactes amb organitzacions de Canadà, que també s'encarreguen des del que és la societat canadenca, diguéssim, de fer pressió en els seus països davant, en el seu país davant d'aquestes empreses. I dir això, que el que deia és que Canadà, diguéssim, és un país molt maco i molt simpàtic, diguéssim, que cau molt millor que el que té a sota, que és els Estats Units, però és un especialista en mineria, la borsa principal de valors miners en el món és la borsa de Toronto, i és un país molt actiu. Aquí, sense anar més lluny, a Galícia també hi ha una demanda per la suspensió que va fer també el govern gallec d'un projecte de mineria d'hort a Corcoesto, a Galícia. Hi ha una demanda, diguéssim, a l'estat espanyol per la suspensió d'aquest projecte. Hi ha, diguéssim, històries de conflictes escúries, per exemple, a Grècia, a Rosa Montana, a Romania, d'empreses, les mateixes empreses canadenques, tot igual, diguéssim, projectes de mineria d'hort a cel, diguéssim, obert, conflictes, repressió, morts, etcètera, etcètera, que tampoc arriben aquí, etcètera, etcètera. Vull dir que en aquest tema de la mineria, doncs Canadà és un... Però jo volia comentar dues coses a aquest nivell. Primer, nosaltres, i amb el que estava intentant explicar al començament, o sigui, hi ha coses... Quan volem denunciar, per un cantó, tota aquesta depredació dels recursos i diguéssim, el problema que pateixen tantes i cada cop més comunitats, una primera mirada és quina és l'empresa que extrau, diguéssim, físicament i amb la qual s'enfronten físicament. Però s'ha de tenir en compte que aquestes empreses canadenques van allà a aquests països a extraure, i algunes xineses, que és l'altre especialista en aquests moments d'Amèrica Llatina,
però perquè després hi ha una demanda d'aquests materials per utilitzar per un consum, diguéssim, vull dir que el fet de que siguin empreses canadenques les que extrauen físicament tots aquests materials no vol dir que diguéssim, no tinguem res a fer en quant al nostre estil de vida, en quant al nostre estil de consum respecte a aquests temes. Els temes de l'obsolescència, els temes de l'estalvi, etcètera, etcètera, doncs són temes que cada cop ens haurem de plantejar més perquè, diguéssim, aquestes empreses canadenques tan antipàtiques ens fan d'alguna manera la feina a nosaltres, no? I l'altre cantó, també parlant del Canadà, he parlat del tema dels tractats de lliure comerç. Estem cada cop més intentant més empenta per veure si aconseguim aturar el tractat de lliure comerç que s'està negociant entre Estats Units i Europa, però hi ha un precedent. Ja tenim el text aprovat d'un tractat de lliure comerç entre Europa i Canadà, que és com el preliminar, diguéssim, i que pot ser tan perillós perquè, a més, encara que no s'aprovés el tractat amb els Estats Units, qualsevol empresa d'Estats Units que posi una filial al Canadà podria demandar també empreses europees. Un dels punts de controvèrsia de la gent que està començant a llegir les 1.600 pàgines d'aquest tractat, que ja el tenim davant, i que ens, perquè el dels Estats Units és secret i clar, diuen, com us oposeu a un tractat que no coneixeu, no? Doncs aquest, un dels temes, per exemple, és el tema justament de l'aigua. Hi ha una polèmica perquè es diu, s'ha promogut, diguéssim, els titulars són de que el tema de l'aigua no entra dins del tractat, però quan llegeix la lletra petita diu que el que no entra és l'aigua en el seu estat natural. Val? Què vol dir que no entra dins de l'objecte de comercialització l'aigua en el seu estat natural? Hi ha mil interpretacions, però hi ha una cosa clara. En el tractat, ja les 400 últimes pàgines són excepcions que alguns països han introduït per la privatització de determinats serveis, que han introduït no perquè han volgut, sinó perquè amb els negociacions ho han aconseguit. A pesar que es diu que no entren els serveis d'aigua, de sanejament, etc., de canalització d'aigua dins del tractat amb Canadà, Alemanya té una reserva pel servei d'aigua, per tot aquest servei d'aigua d'Alemanya. Llavors, quin sentit té que Alemanya posi una reserva dins d'aquest tractat si és que no entren els serveis d'aigua dins del tractat, no? Bueno, són coses que vindran i que, diguéssim, jo crec que hem de ser conscients perquè acceleraran tots aquests processos que comentava el Manuel abans o facilitaran molt més a partir de que aquests tractats es posin en marxa. Molt bé. Alguna pregunta més? Teniu comentari? Digues. La política estava en la presentació, tots els partits, tota la gent. Aquest moment, digui, la situació real de suport a tot el tema de l'aigua que està plantejant la reforma és real, o per darrere hi ha tot el... Benvingut sigui. Benvingut sigui. Hem estat tan de sols que ara tot el que ens vingui benvingut serà. És desigual. Se va veure en els recursos, no? Els recursos del Pla Hidrològic del 2014, és que tot això és molt complex, però els recursos del 2014, qui va fer-los, qui no va fer res, però a nosaltres això ens ha costat molt que d'alguna manera que tingués aquests suports tan explícits i per tant els agraïm. Però això, encara que arribéssim a acords com hem arribat amb el president Puigdemont o amb el govern català
amb el conseller de Territori i Sostenibilitat sobre estratègies de cabal ambiental per al Delta de l'Ebre, que això ho seguim mantenint. Nosaltres sempre ens han dit que tenim una contradicció amb el govern, que són els regadius, que són els canals, no? I que és la gestió. Per tant, sí que hi ha un acord en què el tema de cabal ambiental benvinguts siguen, i en l'altre, la plataforma, no modifiquem, ho vam dir a la manifestació, perquè això és que és així, no modifiquem ni un mil·límetre la nostra postura. Si estan còmodes apoyant-nos, ens agradarà molt, i si se desfan, doncs seguirem. I això ho tenim, és un tema bastant clar. Nosaltres no entregarem mai o no compartirem mai el timó del moviment. Això serà exclusiu, no serà compartit amb cap força política o institució, però això no vol dir que no anéssim caminant paral·lels. I de fet l'acord que tenim és que tant al Tribunal Suprem com no sé si a Brussel·les aniran o no aniran, anirem en postures paral·leles. Però sense cansar-vos, vosaltres això no ho sabeu, però van haver passat dos denúncies al Suprem, una de la Plataforma en Defensa de l'Ebre i l'altra del govern català. El govern català, el Suprem la va rebutjar i va tornar una sentència contra el govern català, però la plataforma no, encara no ha sortit. Una raó molt senzilla, la profunditat dels arguments i tal. Llavors, per tant, el detall és que ara han demanat la retirada d'aquesta denúncia perquè tenen a presentar una altra millor. Però el cas és que clar, a vegades hi ha aliances que és millor que no facin res. Però la presència de la manifestació va anar molt bé. Perquè nosaltres, d'alguna manera, penseu que ha sigut catalogada com la manifestació més gran feta a Catalunya fora de Barcelona ciutat. Això ens ha anat molt bé com a targeta de presentació i perquè, a més, perquè en vindrà una altra. I aquesta que vindrà, doncs, no tardarà. I per tant esperem tindre les mateixes aliances, no serà les Terres de l'Ebre, esperem tindre les mateixes aliances, les mateixes col·laboracions, i després que cada palo aguanti su vela, perquè la Plataforma en Defensa de l'Ebre no està en venda ni està de lloguer. En qui ens tinguéssim que aliar, ens aliarem, i si algun dia en qui ens hem aliat ens hem de barallar, ens barallarem, i així sempre ho hem fet. Per tant, agraïts a la seva vinguda, ens ajuda a fer pedagogia, però nosaltres tenim molt clar el que volem i tenim molt clar el que no farem, i esperem que la pròxima sigui molt més. Molt bé. Si no hi ha més preguntes, comentaris... Sí, última? Digues. Bueno, l'altre dia que vam passar vam poder distribuir alguns DVDs, d'acord? Ara s'està presentant a altres llocs, el que passa que, clar, els DVDs es van vendre i en principi, fins que no se torni a estrenar així, de moment no està en internet ni res. A Tarragona ja la vam presentar. Pot ser que properament se torni a fer, però de moment ja ha passat l'oportunitat, de moment. Tant de bo la passessin aquí a les Gavarres, però de moment no serà el cas. No tenim ara més còpies, perquè pot ser que ens arribin i pots posar en contacte amb nosaltres, potser després te passem algun telèfon per si un cas. Ens arriben més còpies ara, però les que teníem amb la protagonista que està fent la presentació van rodant els DVDs a tot arreu on va. Sí, el motiu és que és una pel·lícula que encara, diguéssim, hi ha una distribuïdora aquí a l'estat espanyol que té els drets de distribució, i per exemple a Barcelona l'hem pogut passar perquè està previst que es presenti en un festival de documentals de medi ambient, i hi ha una sèrie de requisits que no es pot, diguéssim, passar públicament i tal. Aleshores, aquesta gira amb la protagonista l'hem fet, però és, diguéssim, una difusió restringida i a nivell, diguéssim, social i mai, diguéssim, comercial. Si ho he fet en alguna sala de cinema, en alguna ciutat, ha sigut pagant la voluntat, etcètera. Vull dir que tenim una difusió una mica restringida. És possible fins i tot que TV3 l'acabi passant, però sí que hem aconseguit portar de cop més com deia la Laura, i és possible que aquí 10 dies o així
en puguem tenir alguna. Si et posa en contacte amb la gent d'Entre Pobles d'aquí, igual es pot aconseguir. Doncs bé, si vosaltres no voleu afegir res més, cap... doncs acabarem aquí dient-vos que bé, el que hem intentat, com deia aquí el Manolo, era crear opinió i espero que ho hem aconseguit, i per altra banda pues, jo penso que el que sí que hem de fer és qüestionar-nos molt i molt el model, no? El model econòmic que tenim, i jo crec que per aquí ja tenim bastanta feina, ho teniu com a deures ja, així que fins aquí l'activitat d'avui, moltes gràcies.